pares, mares, infantes, infants. El 2008 hi comptaven 63 habitants. Cap de trau s'ha trobat mai amb la necessitat d'un fan. Perquè està a més de 700 metres sobre el nivell del mar. Vine, agafarem lloc per tu. Aquí saps de molt a gust i no et molestarà ningú. Podem fer la migdiada, el menjat i la bisú. Jo t'espero una dintre la nota de Vilafresó. Quizás la mona.